El secret de tot el que ens passa és dins de l'ampolla, o millor encara, el secret de tot el que no ens passa, el mot maleït que la lluna plena vetlla per penyora d'un poble, és dins l'ampolla que volta per l'oceà a la sort de corrents antagòniques que es fan la guitza i s'arremolinen i mai arriben a bon port, deflectint el rumb de l'ampolla i el seu secret.